digue'm un record d'infància teu. Bueno, a la infància, tinc molts, però bueno, principalment jugar al carrer, a futbol. A què li tens por? A mi mateix. Què és l'últim que et va sorprendre d'un nen? D'un nen em sorprèn tot. Els meus fills són els meus mestres. Què és el que més valores d'un soci o un company? Ser obert de ment. Què es necessita per dur a terme una idea? Primera, tenir-la, i tenir-la clara, i creure-te-la tu, i lluitar-la, i que ningú te la tregui del cap. Pregunta. Es pot respondre en 24 hores i abonar els diners en 24 més? Resposta. Sí. Sabadell. Sé on siguis.